Amics i amigues de Rafel Dalmau Edito. Enguany, Sant Jordi no serà el dia del llibre. El dia del llibre, val a dir, ho hauria de ser qualsevol dels dies de l'any. Aprofitarem, però, el dia de Sant Jordi per explicar-vos algunes coses que ens semblen interessants que fem. La primera és manifestar el nostre suport a les llibreries. Us recomanem que seguiu les iniciatives diverses que les llibreries han impulsat, encara que a vegades puguin ser contradictòries les unes amb les altres. Ens convé, sobretot, que les llibreries segueixin articulant la cultura a peu de carrer. I així, donant-los suport, també recolzareu les editorials, que de retruc podrem cobrar les factures pendents, i nosaltres podrem abonar la dels professionals de les arts gràfiques que treballen amb dedicació i esperit creatiu per fer una bona feina bibliogràfica a casa nostra. Hi ha informacions que en aquest moment podem avançar. Una d'elles és que enguany es compleixen 60 anys de la creació de la col·lecció dels episodis de la història. Tenim preparada la celebració, que hem hagut de diferir, però tenim a punt 3 llibres nous de la col·lecció, més algunes reimpressions, que tan bon punt el confinament acabi, portarem estampa i distribuirem a les llibreries. Ja farem un festot per celebrar els 60 anys dels episodis de la història al seu moment, però manifestem la nostra voluntat de continuar amb llibres bé de preu per donar a conèixer la història de Catalunya i, a més, que es llegeixen en un temps breu de manera que sigui accessible per tota mena de públics. En aquest sentit, la segona informació que volem donar-vos és que hem obert una pàgina a la plataforma de micromecenatge continu, la Xeta, en la qual hi ha diverses modalitats en la qual, a partir de les quals ens podeu donar suport, segons les vostres possibilitats, però n'hi ha una d'específica sobre els episodis de la història que ens aniria molt bé que poguéssiu recolzar. El suport als episodis de la història serà la manera de donar continuïtat a la col·lecció. També us informem que quan el confinament acabi, el lloc on ens podreu trobar, la nostra seu social, serà el passeig Joan Miró número 23 de Terrassa, a prop de l'estació de ferrocarrils de Vallparadís Universitat. Les vicissituds de la Barcelona del 2020, del 2019 i del 2020, han comportat problemes de logística que han fet que la viabilitat del nostre model no sigui possible en aquell indret. I, per tant, canviem la seu social històrica del carrer del Piu, on hi érem des de fa 25 anys, i ens traslladem a Terrassa, en un local gran, amb facilitats de transport, i on procurarem atendre-us també com sapiguem, tot i que, si mai us cal, tindreu un peu encara a Barcelona per poder estar en contacte amb tots vosaltres. Per acabar, voldria dir un parell de mots d'agraïment per als professionals i amics que ens heu donat suport en aquests moments que són difícils per tots, i també per a totes aquelles persones que treballen per la nostra salut i pel nostre manteniment en època de confinament. I també m'agradaria donar el condol a tots els amics de l'editorial que han perdut familiars, amics coneguts, persones estimades, durant totes aquestes setmanes. Una abraçada per tots, bon Sant Jordi, salut i cultura.